Martin Bacole i la dieta vegana que l'està perjudicant. Anem a veure com li perjudica. A veure, que m'ho he apuntat. 24 combats, 21 victòries, dels quals 16 per KO. Un empat. Jo no sabia que es podia empatar a la boxa. Això és boxa, per cert. I 2 derrotes. Número 4 a la WBC. Número 6 a la WBA. Número 10 a la IBF i número 8 segons la revista Ring. A veure, molt perjudicat no el veig. Sí que és cert que es veu que té 31 anys i que, segons veig, la boxa, el pic de potència el tens entre els 31 i 33 anys, que sembla ser també que li falta alguna mica de constància en la preparació. És un problema la dieta vegana? Doncs com sempre explico, jo sense ser expert dono la meva opinió. Sigui vegana o omnívora o el que sigui, o vegetariana, la dieta importa molt la preparació. Vale? Pot ser que, com diuen, que aquest pes, que sembla que va una mica passadet, per la seva categoria, evidentment, perquè són 135 quilos de mole a l'home, hauria de tenir més múscul i es va una mica passat de greix, sembla ser, però a veure, tot depèn de la preparació. També he llegit que li falta constància en l'entrenament, a la preparació dels combats. Però a veure, jo el veig i em poso a córrer, Així que, si tu t'enfrontaries amb ell, comenta en la paraula jo. I si correries com jo, comenta amb la paraula gasela.